Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic número 39 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop seguim el nostre repàs a l'anime clàssic dels anys 90, a la segona part, de l'any 1996 a l'any 1999. La segona meitat dels 90 ens van descobrir sèries d'anime importants i algunes encara s'estan desenvolupant a hores d'ara. Revisitem Detectiu Conan, Rurouni Kensei, Dragon Ball GT, Pokémon, Berserk, Sakura la caçadora de cartes, Cowboy Bebop, Yu-Gi-Oh! O Digimon. L'any 96 el comencem amb un mite, Detectiu Conan, l'adaptació del manga de Gosho Aoyama. Shinichi Kudo és un detectiu a qui uns dolents donen un verí que el converteix en un nen de 7 anys. Malgrat això, adopta una altra identitat i combat el mal amb els seus amics. Se segueix emetent hores d'ara després de 53 temporades i 1.095 episodis. També de l'any 96 tenim Rurouni Kenshin, basada en la sèrie de manga del mateix títol de Nobuhiro Watsuki, una sèrie que es va emetre del 96 al 98 en 95 episodis al voltant del món dels samurais després de la Revolució Meiji, que va significar la fi del shogunat. L'any 96 va ser mític. No podem deixar de parlar d'una nova entrega de Dragon Ball, en aquest cas Dragon Ball GT. Quan les boles de drac de l'estel negre fan que Goku torni a ser nen, aquest s'embarca en una missió per recuperar el seu estat normal. Es va emetre del 96 al 97 en 65 episodis. L'any 97 començava una de les sèries que encara ens acompanya, Pokémon. Porten 25 temporades amb més de 1.200 episodis. Les aventures començaven amb Ash Ketchum, un noi entusiasta al que li agradaven els Pokémon i les seves batalles. Així començava el viatge a la recerca d'aquest Pokémon que encara segueix evolucionant. Del 97, una altra adaptació d'un manga mític. Es tracta de Berserk, una sèrie que es va emetre del 97 al 98 amb 25 episodis. Explicava les aventures de Guts, un hàbil espadatxí que s'unia a un grup mercenari anomenat la Banda de l'Àliga i que tenia tot d'aventures mentre s'obrien camí cap a la Cort Reial. Si visitem l'any 98 no podem deixar de parlar de Sakura, la caçadora de cartes. Es va emetre fins l'any 2000 en 70 episodis i ens parlava de que Sakura alliberava per accident les cartes clown d'un llibre on es trobaven i es tenia que convertir en card captor i recuperar-les totes abans de que passés una catàstrofe. L'any 98 tenim també Cowboy Bebop, les aventures d'un grup de caçadors de recompenses que viatgen pel sistema solar perseguint criminals. Es va emetre fins a l'any 99 amb 26 episodis que han quedat a la història de l'anime. Yu-Gi-Oh! A l'any 98 també ens portava una de les adaptacions de jocs de cartes col·leccionables al món del manga i a l'anime. Yugi és un jove que viu en un món on els duels de monstres són habituals. Quan el seu avi és derrotat, en el joc de cartes Duel Monster decidirà venjar-se i continuar el seu llegat. Ell i els seus amics aniran descobrint que darrere del joc s'amaga una cosa molt més ambiciosa. I ara ens anem al 1999 per una altra adaptació de jocs de cartes col·leccionables. Es tractava de Digimon. Un grup d'adolescents és enviat inesperadament al misteriós món digital i aparellat amb el seu propi poderós monstre transformable, anomenat Digimon. 207 episodis que es van emetre des del 1999 fins al 2007. I fins aquí aquest microclub d'anime i còmic que ens ha portat a descobrir l'anime clàssic dels anys 90, la seva segona part, de l'any 96 a l'any 99. Recordeu que si veniu a la biblioteca podeu gaudir dels mangas i dels animes i descobrir tot aquest món. Fins la propera!